Hoy os presentamos a Valen, un mestizo de pointer color negro, tiene 5 años, es un macho, no está esterilizado y entró en la perrera el mes de junio. Es un perro sano, muy cariñoso, sociable con otros perros, que como podéis ver es grande y fuerte, necesita andar y cansarse para quemar energía. E iría genial para una familia que le guste salir pues, a dar largos paseos. Lleva varios meses en perrera y necesita salir de aquí cuanto antes, para que el carácter tan bueno que tiene pues no cambie por el estrés que supone estar encerrado. Es un perro 10, ven a conocerlo, se encuentra en el centro de recogida de Animals d'Amor. Una nutrició que sigui tal vegada un poc més baixa en greixos i en proteïna perquè no els han de menester i en general, sempre estem parlant en general perquè evidentment cada animal és un món i s'ha d'avaluar cada animal. És molt probable que els hi vagi millor un poquet més de fibra dins de l'alimentació per fer funcionar d'una manera millor el seu sistema digestiu. També són animals que tenen tendència engreixar amb més facilitat perquè solen fer manco exercici i en aquest cas també convé que, com he comentat antes, el nivell energètic i proteic de sa ració tal vegada sigui un poc més baix.